tancat en un semàfor. La idea és bona. Mai acabaríem amb Olot. Olot fa la mateixa olor sempre. Olot fa la mateixa olor sempre. Arrupit, el fred m'ha penetrat al moll de l'os. Miro les floritures de l'església. Crema l'aire. Olot fa la mateixa olor sempre. Em giro i veig al fons, profunda, aquella teva mirada que m'observa de fit a fit i que em convenç per continuar pensant en tu. No tinc por de girar-me. Aquí ho deia, aplaudiments. M'aixeco de la taula i deixo d'escriure. A la literatura, aquella mena de pregó que es creu que fa riure, és demà, i encara ara no em surt res. Baixo, faig un te. Hosti, tu, que ets de pensar en algú. Esperem que arregli el Marc, ara que s'ha arreglat l'acordió, després de dur-la en bicicleta per tot Estònia, amb pastors, folkis, ovelletes i més a saber quin tipus de festivals raros. Estònia? Estònia? Aquí podria fer brometes amb Estònia, no? I si vas fer un rato? I una altra broma, si és que és broma, la broma d'anar fins a Occitània a arreglar-la, per venir a tocar aquí, que no ens paguen res. Em sona. Toca, Marc, toca. Com diu que això no funciona? Sembla com allò d'anar a dormir aviat i resulta que mai una cervesa rere l'altra no hi acabes d'arribar. Fem un altre poema. Ens quedem en els entrepans de les barraques, no? No, això no podem fer-ho. S'enfadarien amb nosaltres. De fet, n'hi ha de bons d'entrepans. Podem fer un poema. Però jo no tinc cap poema d'entrepans de barraques. He fet i vist entrepans que són un poema. Però no deixo de fer-ne. Ni de pans, ni de poemes. Que no s'arregla ni posant pipa. Símptomes. Calvície, diners acumulats, malestar general, diarrees compulsives, dependències i tendències psicòpates, pedres als ronyons, miopia, addiccions, llengua geogràfica, depressió, tendència escapista, ritus desestructurat, llavis prims i ulls petits. Cap estudi interior, cap.
nazis defensats contra els nostres estómacs, per nosaltres, encara perviuen moments de somriures i d'alegria, com aquests d'ara. Per festa. Però què us ho dic, companys i companyes? Doncs a les vies congelades, mai més! Ara és que comencem el curs i amb reptes damunt la taula. Grans reptes. Com no? Hem de parlar de referèndum. No el 2016, no! No el 2016, ara! Ara! Aquí i ara! Pregunta. Rata fia, amb gel o sense? Votarem, un moment, un moment. Som democràtics, votarem. A mà alçada, companys. Alceu la mà els que preferiu la rata fia amb gel. Alceu les mans. Alceu la mà els que vulgueu la ratafia sense gel. Vuit. Ha guanyat la ratafia amb gel. El poble sobirà ha decidit lliurement que la ratafia ha de ser amb gel. No comptava, era una consulta així, per passar l'estona. Però tenim dret a decidir, i tant que tenim dret a decidir. I els partits polítics ja s'han posicionat. El PSC, a la ratafia i sobre nerves, sobre nerves. Convergència i Unió, la ratafia sense alcohol i amb bellina, cap enllà. Nosaltres tenim més rata fia que els de Convergència. Iniciativa. La rata fia divideix. Teniu suc de tomata de debò? El PP. El PP. El Rajoy en una pantalla de plasma. Plataforma per Catalunya. Fascistes fora. La volem tota. Més ratafia, tota la ratafia pel poble. Per veure-ho tots. Demà assemblea oberta a les 7. El triai amb el Roset per decidir-ho tot, tot, tot. I tinc una idea. Si els polítics no ho fan, ho farem nosaltres. Exigim a la societat civil que es mobilitzi. I junts farem Assemblea Nacional Ratafia. L'Assemblea Nacional de la Ratafia. Què hem decidit avui, aquí i ara? Que la ratafia va en gel. I farem tots una cadena humana. Ens agafarem les mans. Agafeu-vos de les mans. Agafeu-vos de les mans. Agafeu-vos, agafeu-vos. Fem una gran dia. Una gran dia, una cadena humana. Una altra cosa que sí que...
fam.